Hola, molt bones a tots. Avui vull fer un nou vídeo, que no he pogut fer més vídeos perquè no he tingut temps, i avui ficaré un vídeo i faré Nutella Challenge. Nutella Challenge, veieu? Aquí tinc Nutella i tinc aquí els ingredients. Tinc aquí, veus? Faré amb el formatge. Provaré amb Nutella a veure si es pot menjar o no. Pepino, un pebrot, bueno, i un plàtan. 4 ingredients. Vinga, provem el primer, que serà un pepino. Està bo. A veure si combinem-lo amb Nutella. A veure si... Aquí. És bo. Veieu? Està molt bon. ¿De acuerdo? Qué asqueroso, tío. Está asqueroso. Venga, un altre cop. Mireu. Està asqueroso. No. No ho proveu perquè... Ara, el segon serà un tros de formatge, l'he tallat, i provem-ho amb Nutella. Posem aquí Nutella. Veieu? Està bo. Això podeu provar a casa. Està boníssim. Està bo. El tercer, que serà això. Tinc aquí un tros. Vinga. Mireu? M'he embrutat tot per les mans. A veure si està bo o no. No. No va. No ho proveu, això. Ara, l'últim ingredient, que serà un plàtan. L'abriu així. Ce? Eu fac asta de mână, nu fac. És el meu germà. Sí. Taci. Mireu? Bueno, aquí agafo un altre tros. Plàtan, vale? A dintre del Nutella. Hòstia, mireu. Mireu. Fac și eu video. Ok, deja. Uau, nene, està boníssim. Està boníssim, eh? Espero que us hagi agradat aquest vídeo i si us ha agradat doneu un like. Hola chicos. Y hasta un otro vídeo. Hasta un altre vídeo. Venga, adiós.